Gràcies. Bueno, és això. En Martí, Carreres, de l'Associació sí. de Veïns de Sant Narcís. Bé, a mi, si m'ho permeten, més que una pregunta, jo els faré m'agradaria poder fer una reflexió. Em penso que després de 4 anys d'haver suportat obres, com a mínim ens ho podem permetre. Primer de tot, jo venia aquí en el fòrum amb moltíssimes ganes, i li dic de tot cor, de felicitar-lo. El felicitem per coses molt concretes, per exemple, dels sonòmetres. Han arribat tard, però han arribat els sonòmetres. I també per tenir la valentia de, en el darrer fòrum, nosaltres vam fer una proposta, que era la del tercer rail, i malgrat que hi ha hagut grups que l'han criticat, pensem que és un encert, si més no, que l'Ajuntament, si més no, que es dediqui una part del pressupost a estudiar-ho. En el ben entès de que nosaltres sempre vam fer aquesta proposta per estalviar, sobretot en època de crisi, estalviar calés i sobretot per estalviar molèsties. Ara, per exemple, escoltant el company de l'Associació de Veïns de Fontejau, és veritat que una proposta porta més debats, amb la qual dona sentit al tema dels fòrums. Per tant, això de que les obres el fòrum sigui cada 3 mesos, doncs poder hi ha uns temes de fons que valdria la pena doncs, tenir-los en compte i que, les propostes que fem els ciutadans doncs, valen la pena tenir-les en compte. També m'agradaria felicitar-lo. És a dir, si ara ens diuen que hi haurà un procés participatiu, també s'ha de felicitar i, per tant, no ens cauen els anells per fer-ho. Ara bé, si volen ens podríem quedar aquí, però a mi em sembla que la nostra responsabilitat no ens permet quedar-nos només amb el que hem estat escoltant avui aquí. Mirin, fa poc, jo també m'hagués agradat poder felicitar, o de fet felicitaré, que sé que hi havia el grup d'iniciativa que havia proposat una moció perquè tots els partits polítics fessin front comú per anar a parlar amb Foment. En l'anterior fòrum, la representant del Partit Popular va dir que quan ells guanyessin les coses canviarien. Escolti'm, jo ja sé que les coses a Palacio van despacio, ja ho entenem, però és que, esclar, estem parlant de que Adif diu que el novembre-desembre entregarà l'obra. Si les coses van massa despacio, vostès es trobaran amb la ministra de Foment potser el mes de maig. Fins que no es reuneixin amb la ministra de Foment resulta que no tenim res interessant per explicar en una possible audiència. Fins que no es fem aquesta audiència, vostès no sentiran una miqueta, o no vostès, la ciutat de Girona no sentirà què passarà després del desembre. Nosaltres som del parer que si Adif marxa sense haver fet tota la feina, si hi ha la més mínima possibilitat que les obres del tren convencional no continuïn, tot això la ciutat quedarà empantanegada i els ciutadans es mereixen saber-ho. Bé, una altra reflexió. També el Partit Socialista s'entesta a dir que l'única opció és el soterrament del tren convencional. Escolti'm, ja hi estic d'acord, ja hi estem d'acord. Nosaltres només fèiem una proposta per estalviar-nos diners i molèsties. No perquè fem una proposta estem donant cap excusa a ningú perquè deixi de fer cap obra. Si no es fa l'obra o si l'obra s'atura, els únics responsables seran Foment. Els veïns tenim tot el dret a fer propostes que ens sembla que han de servir. Si l'única solució és soterrar, jo em penso que també ens hauríem de començar a rumiar que els veïns es mereixen, a part de que els donin les gràcies cada 3 mesos en el fòrum o que els demanin paciència, jo em penso que es mereixen la responsabilitat d'explicar-los que les properes obres, aquestes obres del tren convencional, en el tram de Sant Narcís, van per dalt, van per superfície, és a dir, es foreda des de dalt. Per tant, aquestes obres que no sabem quan començaran, que no en sabem res, que no sabem quan duraran i que no sabem, és a dir, que per culpa d'aquestes obres no es poden reposar ni el Parc Central en la seva totalitat, ni el carrer Oviedo, ni el carrer Josep Maria Ginorella, perdó. Aquestes obres generaran moltes més molèsties, molts més sorolls, molts més perills, però sobretot molèsties i sorolls en els veïns de Sant Narcís que fins ara ja han suportat 4 anys. Durant aquests 4 anys nosaltres ens hem anat queixant de la informació. La informació, és a dir, ha canviat, el sistema ha canviat,
però tampoc no arriba. Vostès es van comprometre a fer un programa a TV Girona. Ja sé que hi ha el procés, ja s'està demanant. Sí, bueno, però és que les obres estan a punt d'acabar, també, les del TAP, com a mínim. La informació no arriba als centres cívics. Un planell en un centre cívic no arriba perquè sigui mediàtic, perquè la gent la pugui seguir. Insistim en el tema de la informació i sobretot en el tema de la lleialtat. Si l'opció és el soterrament o l'opció és la tercera via, els veïns han de saber què representa tant una cosa com l'altra. Si vostès estan esperant a reunir-se en Foment, a que surtin és a dir, que hi hagi pressupostos. Els pressupostos, correcte. Si vostès estan esperant els pressupostos o la de Foment està esperant a reunir-se amb vostès per pressupostos, hem de saber si en el cas de que els pressupostos no contemplin, perquè pot ser que no ho contemplin, quin és el pla B. I tot això ho necessitem saber, no al mes de maig, no al mes de juliol i no al mes de novembre, ho necessitem saber com més aviat millor. Entre altres coses, perquè durant aquests 4 anys hem suportat les obres, hem suportat la paciència i hem suportat moltes coses i com vaig dir l'altre dia, mai s'ha parlat ni d'indemnitzacions, indemnitzacions, compensacions, ni de reposicions en el barri. En l'últim fòrum, l'Ajuntament també es va comprometre a donar suport a tots els veïns i tots els comerços que es sentissin, que volien o que volguessin denunciar. Això s'ha de dir. Els veïns i els comerços han de saber facilitats, han de tenir facilitats per fer-ho. Si no, és evident que no ho farem. Cap de nosaltres, si ens hem de sentir agredits en la nostra intimitat, no anirem a denunciar a ADIF. Si se'ns ha de posar complicat, no ho farem. Aleshores, el que necessitem és lideratge de l'Ajuntament i és l'únic que estem demanant des de fa 4 anys. Informació i lideratge. D'acord. Gràcies, Narcís. Gràcies.